Bon dia, escola. Comença el butlletí que més mola. Som a la classe de primer. Algunes de les nostres pel·lícules preferides. A jo m'agrada la pel·lícula de Frozen. A jo m'agrada Dumbo. A jo m'agrada Bebès que Facen. Aquesta classe hem vist la pel·lícula de Wall-E. En Wall-E és el robot encarregat que fa net la Terra, que està plena de fans. En què se posen les files en el cul del planeta. La música de la setmana és Pirates del Caribe, que també Montserrat Amor. Diumenge podeu anar a l'Esplanada a celebrar el Dia de la Infància amb moltes activitats. Les endivinalles de la setmana. Va de personatges de la pel·lícula. És un llop, està enamorat d'una princesa. La seva mascota és un mico, es dedica a robar i un geni l'ajuda. Solució Aladí. És una princesa. Té un vestit blau. Li agrada molt el fred i té poders màgics relacionats amb el gel. Solució Elsa té Frozen. I fins aquí el butlletí del divendres al matí.